Dins de la programació d'activitats del Març Violeta, l'escriptora samboiana Sió Lerma, guanyadora del 6è Premi Delta de Narrativa per Dones, va comentar ahir la seva novel·la Qui t'havia dit que l'aigua del mar era dolça, amb les integrants del Club de Lectura de la Biblioteca Josep Soler Vidal. L'obra narra les vivències d'una dona durant la Guerra Civil Espanyola i la postguerra a Barcelona. És la història verídica i personal que una àvia explica a la seva neta, que no és altra que l'autora del llibre. Jo li havia promès a la meva àvia que un dia faria un llibre sobre la seva vida i l'havia iniciat moltes vegades i mai no trobava ni la forma ni el moment de com fer-ho. Jo no sé què és el que va confluir en aquell moment, que vaig posar-me a escriure com una posseïda i el vaig acabar en un estiu, amb un mes i poc, pràcticament. Sió Lerma confessa sentir-se sorpresa no només per haver guanyat el Premi Delta de Narrativa per Dones, sinó també per l'èxit que ha assolit després la seva novel·la. Jo no em feia càrrec, hi havia gent que es llegia el meu llibre, que sabia tant de mi, que a més es portaven les planes anotades i em deien perquè en la pàgina 87 tu dices que... Espera't, que agafo el llibre i miro la plana 87, en sabeu més que jo. Bueno, ara ho porto una mica més digerit, tot això, i ho porto més bé, fa gràcia. Qui t'havia dit que l'aigua del mar era dolça ha estat la primera novel·la de Sió Lerma, que en aquests moments escriu una segona, tot i que assegura que encara no sap quan l'acabarà.